Gràcies, Cesc, pel temps que has dedicat, pels esforços, per la generositat durant aquest temps, que ha anat més enllà, jo diria, del que s'espera d'un president. Ha sigut un president incisiu que ha ajudat a cosir, que ens ha estirat a tots, a vegades més enllà del que les pròpies organitzacions o el consistori hagués anat amb alguns temes i que has estat allà. Jo estic segura que hi ha una part que és el teu ADN i que, per tant, hi continuarà estant. Si volíem, malgrat hi ha uns mesos que continuaràs col·laborant, com tu mateix has dit, i que farem una transició ordenada que ens ajudi a aprofitar tot aquest rellançament del Consell Econòmic i Social, aquesta manera de treballar, aquesta manera de construir consensos, que és una cosa que no ens podem permetre perdre i que qui vingui a substituir-te segurament tindrà el llistó molt alt, però també molta feina feta, i això també li farà molt més fàcil aquesta transició. Si volíem que avui, malgrat que queden uns mesos de feina, aprofitar que hi havia aquest plenari perquè, a banda de compartir la memòria, tinguéssim aquest moment que ens permetés també, si em permets, fer un petit homenatge i agrair-te de forma, jo crec que col·lectiva, tota la feina feta durant aquest temps. Jo el que porti la vida no ho sé, però coneixent-te, si la vida insiste un poco, igual t'acabes aixecant amb algun altre compromís. En qualsevol cas, sabem que contem amb un ajut, amb algú que estarà al costat i, en el meu cas personal, amb un amic guanyat amb aquest temps, una descoberta i un amic que portaré al cor, i al costat espero enviant-me missatges a WhatsApp tot el cap de setmana amb informacions la resta de la nostra vida. Així que gràcies, Cesc, per tot això. I jo, com que ja hem tingut ocasió de parlar i crec que hem parlat de tots els temes, només fer una reflexió conjunta. Barcelona és la suma de moltes Barcelones. Jo recordo en aquest mateix espai, amb algun acte que hem fet amb altres entitats, l'alcalde regalava un llibre de Vázquez Montalbán que es diu així, Barcelones, en plural. I a mi m'agrada recordar-ho perquè Barcelona és, evidentment, la Barcelona que creix econòmicament, que tira de l'economia, que genera empreses, que genera ocupació, que passeja pel Passeig de Gràcia i compra, que té botigues allà, que va al Liceu, però també és la dels barris, i és la gent que no arriba a final de mes, i és la gent que té la cultura popular, i és la gent que és creativa, i és la gent que té indústries, i som tots i cadascun de nosaltres. Una part d'aquesta diversitat, segurament no tota, però una part important, està en aquest Consell Econòmic i Social, i està també amb l'acord d'ocupació de qualitat de Barcelona, i està amb tot aquest ecosistema que ens anem trobant i anem entre tots intentant construir una Barcelona millor. I jo crec que això, més enllà de les opcions polítiques, més enllà del lloc amb el que ens situem cadascú de nosaltres, és el que ens uneix i ens permet cosir consensos, sigui amb el Consell Econòmic i Social, sigui amb els partits polítics o sigui en altres àmbits amb els que col·laborem, i crec que això ho hem de continuar fent. Ara tenim una bona memòria que ens dona, efectivament, ciència per moltes de les coses que fem. La responsabilitat és de tots i totes d'entomar aquestes recomanacions i aquesta ciència per continuar construint una ciutat millor per a tothom. Gràcies. Donem per acabada la sessió. Moltes gràcies.